L'equip de govern ha portat a un innovador ple extraordinari el debat sobre l'estat de Terrassa, amb una dotzena d'acords sobre els principals problemes que afronta la ciutat com l'ocupació, el compromís social o la convivència democràtica, entre altres. Mentre Convergència i Unió ha rebutjat qualsevol pacte i s'ha abstingut en la votació, el Partit Popular ha aconseguit introduir algunes esmenes a la moció final. El debat s'ha centrat en les esmenes del Partit Popular i en les crítiques dels nacionalistes al govern de buscar un fals consens. Això que vostès ens plantegen avui és intraduïble en pressupostos. Un debat en el qual els diversos grups municipals poguessin debatre d'aquelles línies d'actuació de la ciutat i que poguéssim debatre les propostes de resolució no presentades només per l'equip de govern, sinó pel conjunt de grups municipals. Els terrassencs i terrassenques necessiten que arribem a acords. I amb aquesta finalitat, amb aquest objectiu, hem presentat les nostres esmenes, adaptant-se tant al text com a l'estructura de la proposta de resolució presentada. És la reflexió que he fet abans, no hem presentat una esmena a la totalitat. Ens hem adaptat al que s'ha presentat. Em sembla que hi ha la presentació d'un moment, d'una situació, d'unes alertes, d'uns desafiaments i la línia de treball i la línia d'accents. Han volgut eludir el debat sota la pretesa titular d'una esmena a la totalitat. Aquesta posició frívola, fàcil de no entrar en el debat per la forma i no entrar senzillament ni amb una aportació positiva d'afegint de tot el contingut. Els he d'agrair al grup del Partit Popular la seva feina, la seva voluntat d'arribar a acords, lamentar en tot cas el grup de Convergència i senyor Rull. Això era un debat sincer, un debat transparent, una proposta realment honesta. Aquí hi havia una primera proposta inicial d'acords estratègics per a la ciutat, però vostès, i el senyor Guado abans li deia, no han fet els deures en aquest cas, vostès no han fet cap proposta en aquest sentit. Un dels punts en què tots els grups han fet les seves aportacions ha estat per lluitar contra l'alt índex d'atur que registra la ciutat, per damunt de la mitjana comarcal i catalana, i de la necessitat de facilitar les eines necessàries per reactivar l'economia. Les polítiques de promoció de l'activitat econòmica, que és la veritable generadora d'ocupació, i d'altra banda, sense oblidar que no hi ha millor política social que aquella que genera ocupació. Millorar el funcionament d'aquesta oficina d'atenció a l'empresa, que vostès han anat tard i malament, però ens hi poden trobar. El Partit Popular va votar en contra de la millora de la cobertura del programa Prepara, dirigit a la formació i garantir ingressos mínims a les persones que havien perdut el subsidi, hi ha una contradicció, no? I aquesta és la gran preocupació pel tema de l'ocupació i de l'atur? Quan llegeixin el pacte per l'ocupació, la proposta, i vegin la proposta nostra dels pressupostos, evidentment, doncs, en 3 setmanes de retard, sí, però no en un any com la Generalitat. Aquesta és la primera vegada que l'equip de govern convoca un ple extraordinari per debatre a fons l'estat de la ciutat. Una fórmula que l'alcalde ha anunciat que es podria canviar en un futur per millorar-ne l'efectivitat en benefici de la ciutat. El ple ha aprovat amb el consens de totes les forces polítiques un increment del preu de l'aigua per l'any que ve de l'1,125% en l'àmbit del consum i de congelació en l'àmbit de connexió. Hi ha hagut consens en defensar aquest augment moderat davant del proposat per Aigües de Terrassa, que demana incrementar les tarifes de consum un 5,95% i un 6% en les tarifes de connexió. Equip de govern i oposició han considerat que la proposta de preus aprovada equilibra els costos, els ingressos i el servei a la ciutadania. La darrera sessió de l'any ha aprovat també els preus als aparcaments públics soterrats per l'any que ve. Es congela la tarifa dels aparcaments gestionats per Egarbia, així com els 2 amb concessió al Vapor Ventalló i al Portal de Sant Roc. En aquest punt, l'oposició ha demanat que, ja que es pren com a referència un IPC negatiu, s'hauria pogut rebaixar el preu encara que hagués estat una quantitat simbòlica. Per això el PP s'ha abstingut i sí ho ha votat en contra. Pel que fa als aparcaments que gestiona Saba, pujaran un 0,3%, prenent com a referència l'IPC del mes de setembre. D'altra banda, el ple també ha donat llum verda a la integració del personal provinent del Patronat Municipal d'Educació a la plantilla del personal de l'Ajuntament amb efectes de l'1 de gener del 2014. Tot i compartir l'optimització de recursos que suposarà la desaparició d'aquest ens, el PP s'ha abstingut per considerar que s'ha perdut una oportunitat per simplificar les estructures directives. Pel que fa a CiU, que hi ha votat a favor, ha demanat vetllar pels drets laborals dels treballadors i fer una avaluació de la seva integració, una petició que el govern ha assumit.
L'Ajuntament acceptarà dues al·legacions referents al servei del cementiri municipal presentades per una ciutadana a l'expedient d'ordenances fiscals per al 2014. Però el que tracta és que aquesta bonificació que teníem per aquesta reversió en els nínxols s'ampliï a la resta de tombes. I una segona demanda també era l'aplicació de les bonificacions per capacitat econòmica que estaven exclusivament referides a nínxols que s'ampliï també a la resta de tombes. En dos casos pensem que és assumible. El consistori ha desestimat les al·legacions presentades per la Cambra de la Propietat Urbana referents a la plusvàlua i a les bonificacions per herència i les presentades per la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa sobre la Zona Blava. Altres ciutadans han proposat canvis en les bonificacions de la taxa per la prestació de serveis en els centres docents de titularitat municipal que tampoc han estat acceptats. Aquest ha estat el darrer tràmit per l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per l'any que ve, un dels punts que s'ha aprovat en el darrer ple ordinari de l'any. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular hi han votat en contra. El nostre grup votarà en contra d'aquest dictamen perquè suposa la seva aprovació, doncs, la materialització de que s'incrementi en aquest mandat per tercer any consecutiu els tributs municipals a la ciutadania i, per tant, que novament es faci pagar les conseqüències de la situació de crisi econòmica a la ciutadania amb un increment de la càrrega impositiva. Està bé que puguin arribar acords, que escoltin a la ciutadania i amb això ens agradaria, doncs, posar en valor que han acceptat les esmenes en relació a la funerària que venen, doncs, en aquest cas, de la ciutadania. I també ens hagués agradat, en aquest cas, doncs, que també l'haguessin escoltat a través de les seves institucions o a través de la representació de les famílies amb el manteniment de les diferents bonificacions que també vam sostenir, doncs, en el debat d'ordenances. Els impostos i taxes municipals pujaran de mitjana un 1,5% l'any que ve. Aquest increment és el que experimentaran l'impost de béns immobles, el d'activitats econòmiques i la plusvàlua. Es congelen l'impost de circulació i el de construccions. L'Ajuntament farà un repàs de les zones del Torrent de les Bruixes, l'ascensor del Cementiri Vell i el camí del vessant oest de la piscina del Parc de Vallparadís per determinar si els nivells d'il·luminació són adequats. Ho farà en el termini d'un mes i en el marc del projecte Terrassa Energia Intel·ligent. En aquest àmbit farà una auditoria energètica de l'enllumenat del parc. L'objectiu és determinar les millores que caldrà implementar per incrementar l'eficiència en l'adequació lumínica dels diferents espais. Convergència i Unió ha consensuat així amb l'equip de govern una proposta de resolució que pretén detectar possibles dèficits d'il·luminació, sobretot en horari d'hivern, quan es fa fosc més aviat. Aquí el que hem de mirar és si som capaços d'incorporar, d'esmartitzar, per dir-ho d'alguna manera, aquest espai, podríem funcionar en franges horàries, seria raonable. Hi ha d'altres països al nostre entorn que ho fan. Nosaltres mateixos, en relació a la Rambla, també ho fem. Per tant, el que es tractaria és, en funció de la franja horària, si hi ha més o menys utilització d'aquell espai, doncs que hi hagi més o menys llum. I d'aquesta manera compatibilitzaríem allò que pretén aquesta proposta de resolució, i acabo amb aquest darrer argument, senyor alcalde, que és mantenir l'estalvi energètic. Creiem que aquesta és una bona línia de treball que s'ha iniciat, però per altra banda també garantir uns estàndards de seguretat. Des de l'equip de govern s'ha compartit la voluntat de millora de la proposta i s'han defensat les mesures preses a diferents punts de la ciutat per reduir la despesa energètica canviant lluminàries, incorporant sistemes intel·ligents per gestionar la intensitat de la llum o l'apagament selectiu de determinats punts. Tenint en compte doncs aquesta comprovació que hem fet, de que no hem tingut cap queixa, però manifestant la voluntat de millora i de, si cal, anar a revisar-ho, doncs hem arribat a aquesta transacció concreta de tres punts de Vallparadís que anirem a mirar. Mirarem si estan adequats, si hi ha algun problema i evidentment, doncs, si constatem que cal augmentar la intensitat lumínica, doncs així ho farem. El Partit Popular també ha donat el seu recolzament a la proposta de Convergència i Unió i ha demanat concrecions a l'equip de govern. Sí que instem a l'equip de govern que aquesta bona voluntat de totes les formacions polítiques d'aquest ple, doncs, es tradueixi en actuacions concretes i el més aviat possible, no únicament a Vallparadís, sinó a la resta de la ciutat. Finalment, la proposta de revisar la il·luminació al Parc de Vallparadís s'ha aprovat amb els vots favorables de totes les formacions. L'equip de govern s'oposa a crear un Consell Municipal de la Família i a elaborar un pla municipal de suport a les famílies.
Per tant, no ha prosperat aquesta proposta del Partit Popular, que sí que ha comptat amb el recolzament de Convergència i Unió, que ja va fer la mateixa petició fa 10 anys en un ple. El Partit Popular demanava aquest espai per analitzar, valorar i desenvolupar polítiques d'atenció integral, protecció i recolzament. Sí que és cierto que hay una gran parte de las políticas del ayuntamiento que están dirigidas a las familias, ya sea en su conjunto o ya cualquiera de sus miembros, pero entendemos o encontramos que no están suficientemente coordinadas y que es mejor y que es preciso una mejor coordinación y transversalidad de estas políticas y que las mismas respondan a unos objetivos y ejes de actuación claros y prediseñados. Potser penso que el sentit de la moció va en que posem com un fil conductor a tot plegat i que no anem fent sortint, o sigui, que hi hagi una línia per la qual anem teixint tot el que s'està fent, que ja s'estan fent moltes coses, vull dir que no neguem que no se n'estan fent, però sí que donar-li la rellevància que té tot això, perquè quan atenem una persona, sigui un avi, sigui un neno, estan, normalment la immensa majoria està en un àmbit familiar. L'equip de govern ha rebutjat la proposta per considerar que l'Ajuntament ja està portant a terme diverses mesures en aquest àmbit, com ajuts d'emergència, beques menjador i atenció domiciliària, i ha lamentat que no pot fer més degut a la retallada d'un terç del pressupost del govern central en benestar social. Per tant, senyora Peinado, necessitat de plans, espais participatius, espais de coordinació, miri, potser sí, però no a fons, el tema clau per poder desenvolupar programes i polítiques adequades per les famílies són els recursos que s'hi dediquin. I aquí lamentem dir-los que els governs de dretes són els campions en les retallades en polítiques d'atenció a les famílies, sense els quals, sense aquests recursos, difícilment anirem enlloc. Malgrat que, com poden veure, els ajuntaments sí que estan atenent a les famílies, cal recordar que els subjectes de drets són les persones. Malgrat oposar-se a la mesura proposada pels populars, el regidor s'ha compromès a presentar a les entitats que formen part del Consell Municipal de Benestar Social la petició de Convergència i Unió de crear un grup de treball sobre la família en aquest òrgan, tal com es va acordar en ple l'any 2003.